La Guàrdia Civil de València ha arrestat un traficant de cocaïna que amagava la droga impregnada en cantoneres de cartó en la localitat del Puig. El contenidor provenia de Sud-amèrica i portava fruita comerciada legalment, però les cantoneres de les caixes eren les que tenien la substància impregnada, la qual posteriorment s'extrau per al consum. Es van confiscar un total de 110 kg de cocaïna del cartó impregnat. La Guàrdia Civil va identificar i va detenir el responsable, un home de nacionalitat espanyola de 67 anys, ara ja acusat per un delicte contra la salut pública.